Bona tarda a tothom i molt benvingudes i molt benvinguts al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Farem com sempre, jo faré una breu introducció a per què fem això que estem fent a l'exposició que avui inaugurem, Quina humanitat. El comissari de l'exposició, Àlex Mitrani, que és el conservador d'art contemporani del museu, us farà una xerrada abans de veure i després directament podeu baixar i entrar a la sala d'exposicions, no hi ha discursos, no hi ha protocols de cap mena i podeu gaudir de l'exposició, que realment és una exposició molt especial per nosaltres. De fet, per això avui, a diferència d'altres dies, sí que vull dir quatre o cinc coses que crec que són importants, perquè aquest projecte no tots són iguals i aquest concentra molt, molt del que el museu ve fent els últims anys i del que el museu ha d'acabar fent els següents anys, de cara a aquest futur nou museu que a partir d'ara em començareu a sentir parlar. Parlàvem d'ampliació, és una paraula que no farem servir més, és una mica de nou museu. Ja ho veureu ara en els propers temps. Algunes coses que vull dir. La primera és moltes gràcies per venir. Hi ha molta gent aquí que ha ajudat en aquest projecte, que està ajudant al museu i que estan aquí sentats. No els puc mencionar tots. Mireu, el context d'aquesta exposició és una feina que ens vam comprometre a fer fa uns anys, que és que el Museu Nacional, que el va fundar Folch i Torres el 34, és un museu que no té límits. I el que no podia tenir era límits cronològics, encara és més absurd. Era un museu que estranyament s'acabava la Guerra Civil. En un país com Catalunya, que té, dels anys 40 fins avui, unes generacions d'artistes amb una potència, amb una creativitat, amb una força al·lucinants. I per tant, portem uns anys parlant amb qui? Amb qui s'ha dedicat a aquesta feina, substituint a les administracions públiques que hem arribat tard a fer-la. Aquí hi ha Lluís Bassat, ha mort fa poc l'Antoni Vilacases, va morir el Pepe Sunyol, aquí hi ha la Judit Subirachs, hi ha molta gent que ha estat molts anys carregant molt fort el pes de defensar aquesta gent i aquests artistes. Això és feina també nostra. Ara fa molt temps que parlem amb molts de vosaltres, estem comprant molta obra, estem rebent moltes donacions, estem teixint complicitats amb els privats que se l'han jugat i que han fet unes grans col·leccions i estem prefigurant el que pot ser una col·lecció d'aquest país d'aquests anys, que és extraordinari. La qualitat, la potència, la diversitat que hi ha, de tota mena. Aquesta exposició està en aquest marc, però també té una cosa que l'Àlex explica molt bé, que és una manera de treballar. Fa molt temps que estem transformant aquest museu. Aquest ja no és un museu enciclopèdic, ja no és un museu que treballa amb els cànons, ni amb els estils, ni amb les cronologies. És un museu diferent que intenta respondre al seu temps. Està viu avui, estem al 23, aquest museu és pels que veniu al 2023. Això vol dir fer-se moltes preguntes i qüestionar-se moltes coses. El museu treballa d'una altra manera i aquesta exposició, insisteixo, recull moltes d'aquestes coses. Una, internacionalitzar els nostres artistes. Avui veureu, jo no tenia cap dubte, però que la Mercè Rodoreda i els Subirachs i el Cuixart aguanten al costat del Bacon, del Henry Moore i del Giacometti. Per què? Perquè formen part d'un context local, nacional i internacional. I ho veureu perfectament. Aquesta és una feina. En veureu una altra molt important, que és qüestionar el cànon. Tenim uns grans artistes molt coneguts, però n'hi ha molts que no. Avui veureu obra del Gulsan Sobrer, del Cardona Trandell, de la Mercè Rodoreda, de la Roser Bru, de molta gent que encara els tenim a les marges i que els hem d'entrar. Això també és feina del museu. Les dones especialment. Portem uns anys on la majoria de les compres que fa el museu són de dones artistes. Una altra cosa important és, que no me les vull deixar, que és aquesta qüestió de, aquest matí ho hem discutit molt, sobre la manera de fer els relats. Aquest museu està molt associat a la història de l'art. Els museus d'art són museus de creació. La creació és contemporània. A baix veureu unes imatges i deixem que les imatges parlin, treballem amb obres d'art i no les retorcem per un discurs que nosaltres hem fet, sinó que us les, diguem, llancem, us les oferim perquè l'espectador estigui al centre, perquè l'espectador pugui tractar temes que són rellevants avui. Desgraciadament, amb la condició humana va una cosa que és la guerra i que és aquesta, si voleu, fracàs de la condició humana. Mireu el segle que vulgueu enrere i veureu com ha anat la cosa. El museu ha d'abordar aquests temes de present i no en pot estar absent. No es pot ser neutral, s'ha d'afrontar, però s'ha d'afrontar d'una manera que es produeixi aquesta participació del públic real. Avui ho veureu, sereu interpel·lats sí o sí, de mil maneres diferents, perquè tots arribeu aquí d'una manera diferent a una altra. Tant, tot aquest conjunt de coses que estan en aquesta exposició és com el museu fa temps que treballa a les col·leccions, a la de Renaixement, a la que vulgueu, i és una mica com volem acabar treballant quan el museu pugui créixer en aquests pavellons d'aquí baix, i aquest nou museu té a veure amb un museu que, penseu, el Folch i Torres, el 34, estava comprant obres de l'any 34, obres contemporànies. Mai ha sigut aquest un museu antic, és veritat.
Va haver una guerra civil i el franquisme el que va fer és escindir el museu en dos, una a la Ciutadella i una aquí dalt, perquè aquest relat de país quedés escapçat. El museu no ha de tenir limitacions, ha de ser un museu viu, han d'entrar els artistes, els que estan aquí i els que estan vius, que ara estan participant, i per tant, aquest és una mica cap on anem. Avui això es veu molt bé, inclús a les sales es pot quasi tocar amb els dits com serien aquestes sales de futur. Hi ha obres d'emprèstec, hi ha donacions, insisteixo, gràcies a tots els que esteu aquí, i al Norman Narotsky, veig alguns sales sobre aquí, alguns dels artistes de l'exposició encara els tenim. Espero que la gaudiu molt i insisteixo, creiem que és un bon moment per reivindicar una mica que és un museu que ja no és el que era, sinó una altra cosa molt diferent, que està en un canvi permanent, que és com, per veure malament, està el món. Nosaltres hem d'estar dintre del museu i la realitat han d'estar properes. Ara estem bastant contents de com hem arribat fins aquí. L'Àlex ha fet una feina extraordinària, li vull afegir, ja ho veureu quina tria ha fet, és bastant miraculós. Va sola, els textos de l'exposició són a terra, perquè quasi no fan falta, podeu veure-la sense llegir res. I moltes de les obres que veureu ja són obres que hem comprat a molts dels que esteu aquí o que hem rebut en donació. És a dir, això ja està canviant i està en moviment permanent. Si la féssim d'aquí un any seria una diferent. Per tant, gràcies a tots, Àlex. Quan l'Àlex acabi, ja no hi ha preguntes, tireu cap avall tranquil·lament. Vale. Gràcies, Pepe. No. No faig jo. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos aquest vespre al Museu Nacional. El director ja ha fet uns agraïments que són extensius. A mi en teoria no em pertoca, però tinc una llista de punts d'agraïments, que és la meitat del foli que porto, de notes. Hauríem de fer agraïments pràcticament individuals, els que heu vingut, perquè ens coneixem, ens acompanyeu artistes, les famílies dels artistes que aguanteu la cura i la defensa del patrimoni, del llegat d'aquests artistes no sempre reconeguts com es mereixien, i aquest és un esforç del qual som molt conscients, i l'agraïm i a més doncs, contem amb la vostra complicitat per un projecte que tots plegats ens ha d'ajudar a situar l'art català contemporani històric en el seu lloc. Per tant, primer, doncs, agraïment a tots vosaltres que ens acompanyeu, a les famílies, als artistes. Estem fent, com deia en Pepe Serra, una col·lecció, sobretot en base a... Aquest és un museu públic i sobretot és en base a la vostra generositat. Hi ha moltes donacions, però fins i tot quan hi ha una adquisició jo penso que també és un acte de generositat per vostre desprendre-us de les peces, no?, que us han acompanyat tota la vida. En aquest sentit també hem doncs, de senyalar i posar sobre la taula doncs, l'esforç que està fent la Generalitat a l'hora doncs, de subvencionar, diguem-ne, de fer possibles aquests ingressos, aquestes adquisicions, especialment amb la nova creació d'un pla específic dedicat a l'art de postguerra i segona avantguarda. Per tant, les complicitats són compartides i les perspectives penso que ja sabem que sempre amb una lentitud doncs, relativa i que ens agradaria que fos més àgil, però estic segur que ara estem realment en un bon camí i en un camí sense retorn per fi doncs, aconseguir situar tot aquest art en el lloc que li correspon. Vull també, tot i que correspon potser a la posició més institucional, però deixeu-me que a nivell personal doncs, recordi que una exposició és una mica com una pel·lícula de cinema que té uns crèdits que no s'acaben mai, doncs aquí és el mateix. No? Aquest és un treball d'equip, hi ha moltíssimes persones de diferents departaments del museu i algunes persones externes també doncs, que han fet possible l'exposició, des de restauració, registre, la coordinació, naturalment tot l'equip editorial que ha fet aquest catàleg fantàstic, la difusió, els programes públics. O sigui, és un equip realment ingent de persones que totes amb la seva professionalitat i el seu interès doncs, han fet o han col·laborat al resultat final, que jo crec que és més que satisfactori. I tot i que no es poden dir noms, però jo he demanat permís, dic, home, des del punt de vista de la curadoria,
perquè el curador sempre té una posició de privilegi, sembla que hagi fet això, la feina sola, i a més sóc un senyor, i cal dir que jo no hagués fet aquesta feina doncs, sense l'ajuda molt propera de la Mireia Berenguer i de l'Anna Izquierdo, que no sé si estan avui a la sala, però que realment doncs, han fet possible que aconseguíssim aquestes obres tan importants per l'exposició. Dit això, recordar, ho diem moltes vegades, que aquest projecte està relacionat amb aquest amb la creació, amb la gestació del que serà doncs, la col·lecció d'art contemporani del futur nou museu, del nou MNAC, que tenim un esperit de recuperació exhaustiva, acurada i diguem-ne de justícia de tots els artistes d'aquest període, però que ho hem de fer amb un ritme que forçosament doncs, necessita la seva pausa, la seva meditació i que a més s'ha de lligar a les lectures contemporànies que corresponen al segle XXI. I que en aquest sentit, bé, jo sóc historiador en teoria, o sigui, no abandono del tot la metodologia rigorosa de l'arxiu i de la historiografia, però sí que, ja ho havia dit en alguna altra ocasió, crec que la millor manera de reivindicar els nostres artistes, els artistes catalans, és no només situar-los en el camp d'una mena d'etnografia pròpia cultural, no només situar-los fins i tot en una posició de, en el fons, de reivindicació, no? Sinó utilitzar-los en el bon sentit de la paraula per activar-los i apropar-los a una sensibilitat contemporània. Aquest és un assaig, en farem més, en podríem fer d'altres. Hi ha uns artistes i podríem haver-ne triat d'altres, arribarà el moment en altres projectes en què anirem repassant tota aquesta aportació cultural importantíssima de l'art català a la segona meitat del segle XX, però ho farem amb un leitmotiv, amb unes narracions, amb uns relats que connectin amb preocupacions del present i que ens permetin fer doncs, diverses interpretacions. Soc jo, disculpeu. Soc jo. Se sentia o només el sentia jo? Bueno, esperem que no torni a sonar. Molt bé. I entrem una mica en matèria. Realment aquesta és una d'aquelles exposicions on haig de recórrer, ho sento, el tòpic. Les obres parlen. De fet, perquè aquí les obres donen veu i aporten imatges per situacions, per experiències individuals i col·lectives que de tan terribles, doncs molts escriptors, filòsofs han dit, o han explicat, que no es podien dir, que no es podien manifestar, que ens portaven al mutisme, al silenci. I justament en aquesta exposició veiem com els artistes són capaços de donar veu, de donar paraula a uns esdeveniments, a unes experiències viscudes per individus, per persones concretes, que varen ser terribles i que no poden restar en l'oblit. I que a més ens interpel·len en clau de present. Per tant, és una exposició que ens havia succeït quan parlàvem també de la comunicació, no? dels diferents actes, no? de promoció i de comunicació de l'exposició, que jo penso que ens obliga a un cert pudor, no? a un respecte també. I per tant, jo crec que la conferència convencional, més o menys enciclopèdica, sistemàtica, de narrativa, i encara menys, diguem-ne, una conferència doncs, que volgués ara aprofitar doncs, aquesta estrada, no? per fer algun tipus de discurs moralista, seria una mica impúdica. Realment és una exposició que funciona, com ha dit Pepe Serra, amb el contacte, amb l'experiència directa a través de les obres, perquè són obres que contenen cadascuna amb el seu registre, n'hi ha que utilitzen la ironia, n'hi ha que utilitzen el drama, n'hi ha que són de caràcter més descriptiu, d'altres de caràcter més simbòlic, però totes ens apropen a un nucli de veritat. De veritat també alta, de veritat no revelada, sinó de veritat experimentada
no? En la carn, en la pell i en la ment de les persones doncs, que varen patir actes de violència sistemàtics. I en aquest sentit, jo haig de dir, o haig de confessar que davant d'aquesta conferència vaig, i els meus col·legues ho saben, vaig estar dies i dies, no?, donant voltes sobre què podíem dir. Què podíem dir que no es digui ja a l'exposició a través de les obres. És una exposició que segurament, espero, a tota persona sensible la commogui. És una exposició que commou, són obres d'art que commouen. I que commouen en el doble sentit, en el sentit usual, figurat, és a dir, que desperten una emoció quan les contemplem, però també en el sentit més, més etimològic, no?, de la paraula, més literal. És a dir, provoquen una emoció, però és una emoció que ens porta al moviment, a l'acció. A l'acció, que pot ser acció intel·lectual, a l'acció moral, diguem-ne, de presa de consciència, de mobilització personal, no?, davant d'esdeveniments terribles. I també en commoure, això no sé si és tan etimològic, jo veig la idea, bé, amb el moviment, penso que és un moviment que no el fem sols, no? És a dir, el fem amb l'obra, el fem amb l'artista. És com si l'artista ens tendís una mà, no?, per acompanyar-nos a un lloc al qual nosaltres, per nosaltres sols, potser no ens atreviríem a entrar, no? Potser necessitem aquest escalf, aquesta companyia humana de l'artista per tal d'apropar-nos a aquestes vivències profundes i moltes vegades terribles. La mateixa presentació de l'exposició, la museografia, que ha resolt brillantment en el Cubierre, és una museografia que té una doble, i penso que també és la naturalesa del nostre museu, té com una doble qualitat aparentment contradictòria. És a dir, per una banda hi ha quelcom clàssic, en el sentit de que respectem l'obra d'art. També estem fent una reivindicació als artistes catalans i per tant hem de presentar aquestes obres amb les millors condicions. No les utilitzarem com a objectes documentals, com a instruments d'un relat, sinó que els donem una força individual, una autonomia. Són unes 120 obres de 80 artistes diferents, extremadament diferents entre ells. Per tant, no podem fer agrupacions o famílies que no es correspondrien amb la realitat, sinó que el que fem és destacar cadascuna d'aquestes obres d'una manera singular, ja ho veurem, amb una il·luminació focal, no?, que ens permet, diguem-ne, establir aquest diàleg de tu a tu amb cadascuna de les peces. Però hi ha també, diguem-ne, una mirada contemporània, atrevida. Primer, la heterogeneïtat, la diversitat de les obres que aquí es combinen entre elles. I després, amb un muntatge, ja ho avançava una mica fent spoiler en això el nostre director, en el qual els textos han desaparegut de la paret i en canvi els trobem a terra. I es crea un ambient molt particular, propici a la meditació, hi ha una certa, doncs, meditació interior. De fet, probablement aquesta és una de les funcions primordials de l'art, apropar-nos a aquesta experiència íntima i silenciosa de pensament i d'empatia. El catàleg, que ja el podeu fullejar ara mateix, el catàleg de l'exposició porta 6 textos. 6 textos de grans especialistes, el meu i de 5 grans especialistes en la qüestió, però molt diversos també. Tenim 3 homes, 3 dones. Tenim un text de Sarah Wilson, que és segurament la més important de totes les expertes, de tots els experts en art de postguerra i en qüestions d'art i existencialisme. Tenim també un text de la Paula Barreiro, que ens parla del context a nivell espanyol.
Amb dues artistes, jo explicava a la roda de premsa, em va passar una cosa molt divertida, i és que quan els encarreguem el text, jo demano, doncs mira, podries fer un text parlant del context espanyol, podries fer un text parlant de la influència de l'existencialisme en les arts plàstiques a Europa als anys 50. Quan vam enviar el dossier i vàrem veure la tria d'obres, on hi havia artistes que reconeixien perfectament, no? Els mencionats, els Henry Moores, els Bernard Buffet, els Jean Fautrier, el Renato Guttuso, i però al costat van veure els artistes catalans, em van dir, ah, molt bé, però passa'm les imatges, que jo vull parlar perquè no sabia qui era Parvin Curie. Ah, però que interessant això, el Cardona Torrandell. Ah, però explica'm una mica més l'Orgon Jiménez Balaguer. No? I els vaig dir, home, no, nosaltres ens encarreguem un altre tipus de text, aquest ja el farem nosaltres. No? I aquí es veia ja que el catàleg compleix aquesta funció de divulgació dels nostres artistes a un nivell fora més enllà del nostre país. Per tant, tenim aquests dos textos. Tenim un text d'una manera filosòfica de Jordi Ibáñez, professor d'Estètica i de Filosofia de la Pompeu Fabra, un altre text d'una assagista molt més jove, que és la Nausica Elmequi, sobre la relació entre art i violència, i després tenim un altre text, el més breu de tots, que per mi és molt important, perquè quan vaig començar el projecte vaig trobar-me a París, amb la filla d'en Joan Vilacases, que parlàvem aquí, no? Estem entre alguns que sou amics, no? O coneguts, i que viu a París. I li vaig dir, home, estic preparant aquesta exposició. Des del principi l'exposició ja tenia el títol. Parlava sobre quina humanitat. I li vaig dir, mira, jo estic molt inspirat. A mi, en el catàleg, una cosa m'agradaria molt és tenir un text de dues persones que m'han inspirat molt a l'hora de fer aquesta reflexió. A l'hora de fer una exposició que no és només d'història de l'art de postguerra, sinó que veiem que aquest art, que és recent, ens permet pensar sobre la humanitat contemporània. Dic, home, jo he pensat en dos intel·lectuals, però és impossible. Dic, he pensat, perquè he llegit un llibre, hi havia un llibret, me'n recordo, que vaig comprar al Musée de l'Homme, i ara m'estic desviant, però és el bo de fer conferències sense guió. El Museu de l'Home de París, el Museu de l'Home de París, coneixeu. Llavors, a la botiga, nosaltres a l'entrada de l'exposició tenim una cita de Germaine Tillion, que és una membre de la resistència francesa que va sobreviure als camps i que era membre, o sigui, va ser empresonada perquè pertanyia a la resistència, i era la directora d'un réseau, d'una xarxa que s'anomenava la xarxa del Musée de l'Homme, perquè hi havia tot un grup de resistència que estava associat al Musée de l'Homme. Llavors ho vaig trobar com preciós, diguem-ne, que el Museu de l'Home tingués, diguem-ne, o protegís una xarxa de resistents, no? contra el nazisme. No? I bé, estava allà, no? Allà mirant coses de la Germaine Tillion, i vaig veure un petit llibret que era un diàleg sobre la condició humana entre Edgar Morin, que em sembla que té 102 anys, no? O 103, i Boris Cyrulnik, que és aquest gran neuropsiquiatre especialista en la teoria de la resiliència i ell mateix un supervivent, diguem-ne, de les persecucions durant la Segona Guerra Mundial. I li vaig dir a la meva amiga, home, a mi el que m'encantaria és que el catàleg, a banda d'historiadors de l'art, tingués un text, home, de l'Edgar Morin o del Boris Cyrulnik. I em va dir, home, Edgar Morin pots provar, però té més de 100 anys. Diu, i Boris Cyrulnik també. Diu, però és que no el conec. Diu, escriu al seu editor, perquè a més és un senyor que escriu sobre neurociència, resiliència. Diu, escriu-li i a veure què passa. I llavors vaig buscar l'editor, al web, vaig escriure, vaig enviar el dossier, dic, mira, som del Manac, de Barcelona, estem fent una cosa d'art de postguerra, envio aquí unes quantes imatges, i potser el senyor Cyrulnik voldria fer un text. Immediatament m'ha contestat que sí. Va dir, sí, cap problema, el senyor Cyrulnik, jo el faré. I tenim un text perfecte, perquè justament té a veure amb aquesta funció, ara està de moda la paraula també sanadora, no?, que pot tenir l'art, de respecte a l'artista, respecte al creador, però respecte al conjunt de la societat. També parlant dels aspectes més macabres, no?, de la societat, i reivindicat la possibilitat d'alguna manera de designar, de manifestar, no?, i de guarir, no?, tots aquests traumes. Aquest seria el marc de l'exposició. L'exposició des del principi es va titular Quina humanitat?, amb una pregunta. No sé, ara estic tentant de
decidir que a partir d'ara totes les exposicions que podríem fer, podríem començar per una pregunta, que seria el més honest, en lloc d'intentar fer metàfores poètiques directament. De fet, quan la vaig preparar, recordo que era el moment, no?, de, quan estàvem preparant el moment de l'inici de la guerra a Ucraïna, i en això jo estava caient en una trampa que hem estat manifestant d'un clar eurocentrisme, no?, de preocupar-me només, no?, de cop d'espantar-me molt perquè hi ha una guerra a prop de casa, geogràficament, quan en realitat, no?, la reflexió que podem fer és que la guerra és una constant, no?, i tindrem unes taules amb especialistes per tractar aquesta qüestió, és una constant, diguem-ne, en la història, en el present i en les societats humanes. No? Però recordo molt bé aquesta coberta de la revista Time, que a més és la revista Time, o sigui, el temps, no?, parlava sobre el temps i deia el retorn de la història. I en realitat la història no ha marxat mai. No? Estem en la història, som actors i víctimes, no?, d'aquesta història, i potser tenim alguna cosa a dir al respecte i una consciència que desvetllar. Una de les dues cites que obren l'exposició que ara veurem és aquesta de Incerta glòria de Joan Sales, un llibre que probablement doncs, molts de vosaltres haureu llegit. En aquesta exposició també trenquem bastants, diguem-ne, esquemes o a prioris propis dels historiadors de l'art a l'hora de tractar aquest tema. No? De fet, en el subtítol no utilitzem l'etiqueta postguerra perquè cada cop a mi m'agrada menys. Per això fem servir de la segona avantguarda, que no és que sigui meravellosa tampoc, però cada cop m'agrada menys, perquè cada cop meravellament tinc més sensació que no estem en una postguerra, sinó en una continuïtat de la guerra. Llavors, al final, ja no saps, no? I Joan Sales fa aquest llibre en el qual parla, no?, de la guerra civil. Nosaltres hem fet una cronologia que en lloc de fer la típica de postguerra, que és dir, comença el 45, comença amb el 40. I arribem fins als 60 perquè la veiem en clau des de Catalunya i per tant estem en ple franquisme i sí, per molta apertura i molt turisme que arribi, diguem-ne, encara estem sota la impronta del desastre i d'una guerra fratricida. I bueno, la cita diu el següent, diu: "Tots serem crucificats, però silenci, que no ho sentin les criatures. Parlem-nos més aviat de la humanitat futura, que serà meravellosa. I per què hauria de ser meravellosa la humanitat futura? Pobra humanitat, com podrà mai ser futura? Sempre present, a tros més present, esquinçada entre dues crides, la de la felicitat i la de la crucifixió. La crida de la crucifixió. Són les guerres una altra cosa?" Diria tampoc, no caiguem en el pessimisme. Comentava amb un amic, per altres circumstàncies, no? Dèiem, el pessimisme és també un pensament màgic. El catastrofisme és un pensament màgic i potser si n'hem de triar un, jo triaré l'optimisme. Però sí que és cert, no?, que hi ha una mena de recurrència absoluta sobre aquesta qüestió. Pilar, doncs, he utilitzat una referència que la meva amiga i companya, Pilar Bonet, doncs, em va suggerir. Estava presentant la seva exposició, que encara podeu veure, que coincideix amb la nostra, de Josefa Tolrà i Matge Gil, que de fet s'emmarquen les nostres exposicions, que són molt diverses, sobretot aquest any, en aquesta preocupació sobre la condició humana d'una manera general i de manera més extensa, en aquesta qüestió d'un museu dedicat, diguem-ne, al públic, a la persona, amb una perspectiva de les cures. Cynthia Fleury ara ha publicat un assaig recentment, no?, i diu: "Les cures són un humanisme." No? És a dir, el nou humanisme no és un humanisme intel·lectual, no?, com el de la il·lustració o el dels filòsofs existencialistes, sinó és dels d'aquells que prenen cura dels altres. Val? Llavors, en aquest sentit, jo crec que l'exposició de la Tolrà i la Matge Gil s'apropa molt al que presentem aquí. I Pilar em vas passar aquesta cita, diu: "Mira, entre els quaderns, no?" Aquests quaderns que s'han de treballar i s'han d'esporgar, no?, de la Josefa Tolrà, n'hi ha un que titula això, una cosa així com diu: "Humanos", diu: "¿A qué se llama humanidad? Hay un resorte..." És la Tolrà, és tot una mica d'arilant i especial. Diu: "Hay un resorte provincial que acude por sí mismo al genio humano y allí se hace progenitor de más de un dirigente a cual el progreso y efectual cariño..." Bueno, és una prosa, diguem-ne, molt particular, però fixos que hi ha la referència a la humanitat, la pregunta.
sobre la humanitat amb aquesta lletra que tremola i la referència molt curosa al carinyo i més endavant ho torna a sortir. Que realment, o sigui, ella és precursora de la nostra teoria de les cures, no? Torna a parlar de la importància del carinyo, el carinyo, l'afecte, que diríem ara. Jo el que he fet és, com que realment no vull fer... hem de trobar una paraula per deixar de dir això de l'espoiler, perquè és un anglicisme terrible, però com que realment no us vull avançar l'impacte de l'exposició, us posaré algunes peces importants, però passarem una mica per sobre i deixarem moltes coses, són detalls i estan triades una mica a l'atzar. És a dir, realment guardo la força, la potència, la substància per les obres que veureu ara de seguida. Bé, aquesta és una exposició que parla sobretot, essencialment, de les víctimes. No parla de la guerra en un sentit històric-polític. Té fotografia, però és fotografia artística, no inclou fotografia documental. Volíem escapar, diguem-ne, d'aquesta dicotomia entre el... que és tot un altre problema interessantíssim, sobre el funcionament semiòtic de la fotografia, sobre l'impacte emocional de la fotografia, sobre la fotografia i la realitat. Volíem escapar d'això i ens centrem en un altre tipus d'imatges evocadores. Aquí han arribat préstecs realment importants, costosos d'obtenir, no només en un terme econòmic, d'esforç econòmic del museu, sinó també que són obres que se'ns han deixat per aquesta, una mica aquest petit miracle d'aquest projecte de 4 pàgines que vàrem enviar i que va rebre una resposta de ser com de solidaritat per part de les institucions i les persones que ho rebien. No? Això és una de les peces molt difícils que viatgin i que surtin del seu país, de la Sarsegal, d'aquest artista jueu de Lituània, que va marxar primer a Alemanya i després al Brasil, on es va convertir en el gran promotor de l'avantguarda a Brasil i que té una sèrie que es diu Visions de la guerra, que és una imatge absolutament emblemàtica, potent. Ell estava en l'exili, però li arribaven, diguem-ne, les notícies directes. Ell és una de les últimes persones que té correspondència amb Stefan Zweig, per exemple, i fa aquesta imatge simbòlica que té un caràcter atemporal, l'horror davant de les matances. O, per exemple, i els ensenyo aquesta fotografia tapada, això és... està coberta l'obra, això no és cap obra. Això és aquí sota d'aquest drap. Hi ha un dels dibuixos que viatja molt excepcionalment, és un préstec molt excepcional, un dels pocs dibuixos que es conserven dels que va fer l'eslové Zoran Music, un noi eslové alt, ben plantat, a qual els nazis van obligar, van anar a demanar que es allistés amb les SS i que va desertar i llavors el van enviar a un camp de treball i d'extermini i el van enviar a Dachau. I ell va sobreviure i va fer uns dibuixos, un d'aquests dibuixos del 45 està aquí exposat i els propietaris ens han demanat que el cobrim per qüestions de... el que diem conservació preventiva, de protecció de la peça, però jo penso que també m'agrada molt el valor simbòlic d'aquesta protecció, el fet de que només el destapem quan algú l'hagi de veure, i si no, el tapem, perquè dèiem, ja, jo crec que algunes d'aquestes obres interpel·len el nostre pudor. Aleshores, a Músic li passa el que li van passar a molts artistes del context internacional, i aquí, a Espanya, després de la Guerra Civil, els nostres avis, no sé, cadascú, pares, avis, no? Que no en volien parlar, no? Que el trauma s'expressava en el silenci. Aleshores, el músic fa aquest dibuix, que no us ensenyo, però que ho veureu, i després, durant 20 anys, dibuixa primer paisatges i després abstraccions. Fins que als anys 70, d'aquests paisatges, d'aquestes abstraccions, sorgeixen els cossos, ressorgeix la memòria, no? I es pot dir... I el mateix amb altres artistes de l'època. Juana Francés, aquesta artista nascuda a Alacant, que té aquesta imatge potentíssima, la tenim en un apartat que diríem a l'exili interior, parlem d'aquest exili, de la intel·ligència, de certs aspectes de la cultura en el context
bueno, i dels costums, i de la moral, i del lloc de la dona, no? I del lloc de la diversitat sexual, etc. No? Durant el franquisme, i davant d'això, la mà, no? Que tapa la boca, el silenci obligat, el silenci de la retenció d'allò que no es pot dir o no es pot parlar. Altres hores, hem fet un rescat també d'obres, d'algunes obres de les nostres reserves. Això, per exemple, obres petites, el que assenyalo aquí són algunes obres petites que potser podrien passar en aquesta inauguració que haureu de tornar, perquè són molts, i per veure bé les peces necessitarem altres condicions, i ara veurem les obres grans, però les obres petites són molt importants també. I això és un detall d'una petita obra de Roberta González, de la filla de l'escultor Juli González, que teníem a les reserves i que és, crec que és de l'any 42-43, i que està aquesta dona velada que per mi expressa molt bé, diguem-ne, aquest punt entre la melancolia i la dignitat, no?, i la resiliència que caracteritza sobretot la posició de la dona. Imatges, jo penso, arquetípiques, que les van saber crear artistes catalans, no?, i que podrien, jo penso que les podrien trobar a qualsevol museu internacional, no?, que expressen, diguem-ne, aquesta sensació d'apocalipsi que va provocar la Segona Guerra Mundial, no? És la víctima, és la dona, és la natura la que es veu, diguem-ne, amenaçada per aquesta destrucció absolutament inaudita. Hi han moltes obres també, pels que sigueu erudits, pels que us interessi la història de l'art, per ajudar a revisar cànons, revisar relats, a nivell no només nostre, local, sinó a nivell internacional. Per exemple, aquesta obra de Francis Gruber, un pintor francès que va ser fonamental en l'aparició d'un realisme expressionista en els anys de postguerra, però que va morir d'una tuberculosi l'any 48, molt jove. Després va ser seguit per altres, com Bernard Buffet, que va ser molt més famós que ell, no?, i molts altres artistes, però diguem-ne, Buffet és el nucli de tot aquest moviment, és una obra, és un artista al qual hi ha molt poques obres, i hem trobat aquesta peça que durant molts anys, doncs, havia estat desapareguda, aquests hostatges. I el que hem fet són combinacions sorprenents. Gonçal, no? Per exemple, aquí tenim, en una banda, un autor polonès, Wroblewski, és que quan era nen, doncs, va viure com el seu pare moria d'un atac de cor després d'un interrogatori per part de la Gestapo. I a partir d'aquí, doncs, va fer aquesta obra. Clar, és art que es realitza a Polònia, encara que està a mig camí entre encara les restes de l'avantguarda i el llenguatge, doncs, oficial del règim socialista, i crea aquestes imatges al·lucinants de nens davant d'un parador acompanyats d'aquestes figures masculines, aquestes figures simbòliques del pare desmuntades. I al costat tenim aquesta peça, també és una donació de Gonçal Sobré, que per mi també, quan parlàvem d'això, de com el trauma i les vivències sorgeixen 20 anys després, no? I aquesta peça l'hauries d'explicar, em diré això a tu, ara, perquè estàs aquí davant, l'hauries d'explicar tu, ja ens l'explicaràs, ja et farem un vídeo i ens l'explicaràs. Aquesta dansa a l'afusellament, una peça que ara és reeditat i d'aquesta manera hem pogut conservar una acció efímera, absolutament pionera a nivell català i a nivell de l'estat espanyol, en la qual, diguem-ne, tu que recordaves com a Poblenou havies vist els camions, no?, si ho explico bé, si no em corregeixes, de presoners, no?, que portaven al Camp de la Bota per ser afusellat, ho vas voler recordar, no?, 20 anys després, fent aquesta performance, ballant, fent una mena de dansa de l'afusellament que va ser fotografiada i que vas muntar irònicament, però de manera bastant macabra també, en aquest muntatge. Veurem obres terribles. Hi haurà obres de Bernard Buffet, aquest artista, no?, que va ser la gran icona de l'existencialisme francès de Saint-Germain-des-Prés i que després va convertir en un pintor molt més comercial. Hi ha aquesta idea de l'horror, de l'espant, de la caricatura. Aquest és un petit detall, llavors aquí faig trampes, perquè vaig dir, bueno, no vull posar el bacon, va, doncs no posem el bacon, però posem un detall del bacon, perquè us hi fixeu ara quan feu la visita, que és una crucifixió, però en el fons d'aquesta mena de crucifixió, mena de crucifixió, tampoc és, en realitat no és un Crist, no és una imatge sagrada, però
Sí que és un estudi de crucifixió i en el fons hi ha uns, unes persones que caminen i, per un carrer i uns automòbils. D'alguna manera, diguem-ne, tot es projecta fins a la nostra contemporaneïtat. O peces com... També hi ha una sala en la qual mirem de parlar de com la figura... Aquesta, adverteixo, aquesta no és una exposició, sí, sobre l'art figuratiu. No, 5 minuts, no? Són 3 quarts, no? El meu rellotge, quina hora és? Falten només 5 minuts? Sí? Molt bé. Ah, que haig d'acabar abans de les 6. D'acord. Gràcies. M'heu enganyat. Bé, doncs tenim un àmbit, bueno, us veureu, són molt clars. L'exposició us acompanya, hi ha una progressió. No tot és tan pessimista, també. Hi ha uns... i unes obertures, unes finestres cap a una certa esperança. Aquesta és una obra, per exemple, de Pierre Talcott, que és un pintor francès que, per cert, havia fet, era un dels pocs pintors francesos que havia fet tota una sèrie d'obres als anys 30 evocant la mort de civils durant la Guerra Civil Espanyola pel seu propi compte i que després fa aquesta figura sota l'aigua. I aquesta idea una mica de què fer de la figura humana i la seva representació com a problema i com es pot alçar de nou, com pot ressorgir la figura. Havíem fet, el títol de l'àmbit me'n recordo que era, estava buscant les meves companyes, quan fèiem la comunicació, era de la dissolució, perquè la figura es dissol per moments, a l'alçament, que a mi m'agrada aquesta cosa d'alçar-se, però en castellà quedava alzamiento i era horrible i ho vam canviar per ressorgiment. Val? Llavors vam dir, home, ressorgiment és una mica raro ja, però és que alzamiento en castellà no ho podem posar. Això, per exemple, és una obra de... estarà ple de curiositats. Llavors el que hem de fer és, heu de fer moltes visites i si voleu jo us en faig, ara ho dic davant de 200 persones, però estaré encantat de fer-vos la visita quan vulgueu. Per exemple, això és de la Francisca Temerson, una artista polonesa que es va exilar a Londres i que és molt interessant. Llavors llenço un... que això no és conferència i no és gens formal, però aprofito que sou molts aquí, doneu-me un cop de mà, perquè jo vaig veure que la Francisca Temerson, molt amiga de Bertrand Russell, una il·lustradora molt reconeguda a Anglaterra, va estiuejar Cadaqués l'any 57 i va fer un llibre sobre Cadaqués. Llavors, res, ho deixo aquí sobre la taula per si algú té aquest llibre o algú té pistes sobre l'estada de Francisca Temerson a Cadaqués. Com us deia, hem rescatat obres del nostre fons. Això és una obra d'un artista canari. Aquí hi ha un tema que fa temps que hi donem voltes, aquesta relació Canàries-Catalunya. És una obra d'Eduardo Gregorio, que és el pioner, diguem-ne, de l'escultura moderna a Canàries i que estava a les nostres reserves perquè es va comprar als anys 50, on veiem la figura femenina que d'alguna manera sosté aquesta humanitat encara infirme i mutilada, però que d'alguna manera és possible recuperar. O la fotografia, i us assenyalo detalls perquè no us perdeu en la visita, la fotografia de l'escultora Germaine Richier per part de la seva gran amiga, la cineasta Agnès Varda, que també en la seva obra cinematogràfica la podríem relacionar amb un cert sentit de l'interès per la humanitat. O l'obra de Joan Brotat, que fa un polític sobre les passions i que ens presenta els dos extrems de la naturalesa humana, l'amor i l'odi, representats, diguem-ne, amb la mateixa, amb una ingenuïtat que justament fa encara més terrible aquesta cruesa dels monstres que d'alguna manera imagina. O l'obra de la Roser Bru, celebrem aquest any, se celebra el seu centenari, l'any que ve es farà una important exposició retrospectiva al Museu d'Art de Girona, artista exiliada a Xile, amiga íntima de Pablo Neruda, del president Allende, i que en els anys 50 fa una sèrie d'obres on crea tòtems, imatges simbòliques i poderoses de la mare, de la dona com a mare, de la maternitat, com a element protector de la humanitat. Tenim altres, Ramon Rogent, Parvin Curie, un altre artista doncs, que encara viu, que avui no s'ha pogut acompanyar, però que va treballar a Barcelona als anys 50 i que tot el seu treball gira sobre la maternitat. I acabem l'exposició amb una obertura cap als anys 60, explicant que històricament als anys 60 es passa potser d'un marc mental de caràcter sobretot filosòfic, una mica entotsolat, ensimismado, que és el de l'existencialisme, i passa
passem a debats de caràcter més col·lectiu, de militància col·lectiva, que són els del feminisme, amb Niki de Sant Fal, amb la Mari Jordà, que no sé si ha arribat o no, que també doncs, és una de les artistes contemporanis que hi ha a l'exposició, i després amb una obra, gràcies Toni, que, Álvarez, que va ser per tu que tenim aquesta peça, i a la família que va fer la donació, tenim una obra que clou l'exposició que és absolutament impressionant, que és El negre ferit de bala de Lluís Güell, i que ens porta doncs, allà a una qüestió que va més enllà de les nostres guerres d'europeus i d'occidentals i que ens parla de tota una altra història d'opressió i de lluita, no?, per la llibertat i per la dignitat, que és la dels afroamericans, com es diu als Estats Units, o dels pobles negres o de tota aquesta cultura. Havia d'acabar d'alguna manera i jo no em veia en cor de fer una conclusió. Us he fet una conferència que no és una conferència, que és una presentació, que són unes pinzellades. Però potser, si jo hagués de convocar algú aquí i donar la paraula a algú, no?, a una persona, amb nosaltres, en aquest exercici d'empatia, no?, que ens ofereixen les obres d'art i al qual ens donarem, no?, quan visitem l'exposició, doncs si hagués jo d'apel·lar a algun intel·lectual, a algun pensador, doncs havia pensat que potser una de les persones més adients, o la persona més adient, seria la Simone Weil. La Simone Weil, amb doble B, la Simone Weil, que aquesta filòsofa, intel·lectual, pacifista radical, que va estar involucrada en la resistència, que va morir de tuberculosi en el seu exili a Londres, molt jove, i que doncs, és una pensadora que cada cop es reivindica més. I un dels últims assajos, tinc aquest llibret, que és un dels últims assajos o escrits de la Simone Weil, de fet crec que tota l'obra es va publicar pòstumament, és aquest, i el títol d'editor, que es diu La persona, la personne et le sacré, la persona i el sagrat. I bueno, és un text preciós, en el qual doncs, ens diu s'atreveix a parlar, no, uns termes, seria, és una pèrdua tan gran que hagués mort als, crec que 34 anys, aquesta filòsofa. Ens deia, s'adentrava per uns terrenys, diguem-ne, si voleu, ètics i morals, universals, no?, que van més enllà de la complexa filosofia que ella sabia, que ella dominava i que ella sabia, que coneixia perfectament, i ens parla sobre la importància del bé, el bé que està fet de veritat, de bellesa, de justícia i de compassió, sobretot de compassió. Ens diu, en un fragment, diu les malheureux, els desgraciats, en el sentit del malheureux, no?, de les persones que parteixen la desgràcia, no són escoltats. Estan en aquest estat on es trobaria algú a qui li haguessin tallat la llengua i que per moments oblidaria la seva infirmitat. Les persones que estan sotmeses a la desgràcia són persones a les quals se'ls ha tallat la llengua i fins i tot hi ha moments que s'hi han acostumat i ho han oblidat. Per tant, algú els ha de donar veu. La base d'aquest assaig és finalment una idea que de tard senzilla no sembla pròpia d'un filòsof, que és dir que hi ha en cada home, en cada persona humana, si ho adaptem, no?, als nostres temps, en cada persona humana, hi ha en cada home alguna cosa de sagrat. Però no és la seva persona, no és tampoc la persona humana, és a dir, no és aquest jo social, ni és una idea genèrica de la humanitat com era, no?, com es tractava en època dels filòsofs il·lustrats. Diu, és ell mateix, és aquest home, simplement. No? La humanitat, l'home, l'individu, és sagrat. No? I jo penso que aquesta és la idea fonamental que tots sabem i que els artistes, gràcies a vosaltres, que esteu aquí, doncs ens recorden constantment. Per tant, per això dic que aquesta exposició és dura, és terrible, però també és guaridora i sanadora. Espero que la gaudiu. Moltes gràcies.